L'Hora Violeta és l'associació sense ànim de lucre creada per la promoció de l'autonomia de les dones. Va ser fundada el passat juny per la diputada socialista Alicia Romero i la regidora d'Urbanisme Montse Rodríguez. Els seus principals objectius són la igualtat de gent i l'erradicació de la violència masclista. És un espai d'acollida perquè les dones de la comarca es puguin sentir creatives, solidàries i socialment integrades. Compta amb diverses àrees com la d'atenció jurídica, social, laboral i d'economia domèstica que t'ajudaran a dur a terme els teus projectes emprenedors. El passat 3 d'octubre es va celebrar l'acte de presentació al Tecnocampus de Mataró. Per més informació pots visitar la pàgina www.loravioleta.org. Allà t'hi pots fer sòcia.